Why do you look so glum? Are you breaking behind the smile that I know you're faking? Vegetàlia és una empresa de productes ecològics que estem a Mas Montserrat, això és a Castellcir, entre Vic i Manresa, i produïm una gamma molt àmplia de productes ecològics, sobretot a la proteïna vegetal. A Mas Montserrat fem tofu, seità i tempe, tenim també hort ecològic i ara estem acabant el Parc dels Sentits, el Turó dels Sentits, que hi haurà plantes aromàtiques i medicinals. Avui hem vingut aquí a Reus, a Viure Ecològic, per presentar el nostre nou tofu. El que hem fet amb el tofu és, s'ha canviat la maquinària i ara el prensat és més suau i la textura del tofu ha quedat també així més flonja i més suau. Llavors la soja que estem utilitzant és del sud de França i el produïm només amb nigari. I el que avui fem és degustació de tofu natural, tofu fumat, vege burgers i vege nuggets. Ens ha agradat molt que Vegetàlia hagi pensat en nosaltres a l'hora de fer la inauguració del seu nou espai de degustació. De fet, Vegetàlia i Viure Ecològic tenim molts punts en comú. La preocupació per la gent que tenen problemes de salut concrets, per aquelles persones que busquen una vida sana i equilibrada també a través de l'alimentació, per aquelles persones que tenen una preocupació per qüestions mediambientals i la petjada i la motxilla ecològica dels productes que consumim, i aquelles persones que es qüestionen i es pregunten a l'hora de consumir quines són les empreses que creen realment llocs de treball i unes relacions laborals més ètiques i equitatives. 'Cause I'm in your vicinity, but you do not consider me.